Quina relació té la història de Bonfill de Falcs amb els levites? Més enllà de que Bonfill de Falcs era un levita, sacerdot, jutge i abat d'un gran monestir, que haurem de parlar sobre els monestirs, com era Santa Cecília de Montserrat. Més enllà d'això, no seria aquesta una història certament interessant, important, singular i fonamental per la història local de Falcs, de Castelltallat? Certament això seria així si a l'hora d'interessar-nos per ell, per la seva persona, per la seva família, pels seus avantpassats, no haguéssim descobert un vincle amb els levites i allò que els levites són, que és el que mirarem d'anar contestant a partir també dels documents que veurem i que explicarem. La història de Bonfill de Falcs ens porta al monestir de Sant Benet del Bages. Gràcies a la feina de Joan Salvador i Montoriol, una feina que ha consistit en recopilar i ampliar la documentació i publicar el diplomatari de l'arxiu de Sant Benet del Bages, doncs el treball se'ns fa molt més fàcil i amè. Certament aquesta feina d'en Joan Salvador Montoriol entronca també amb la primera feina que coneixem d'aquest estil, que la va fer precisament el pare Benet Ribes, el qual ja he mencionat a finals del segle XVIII, principis del XIX. Ell, que va ser també arxiver del monestir de Sant Benet del Bages. Una feina, per tant, molt lloable. Dues persones, dues obres referents a tenir en compte, doncs, en l'estudi d'aquest monestir de Sant Benet del Bages. Lògicament, n'hi ha molt més altres d'estudis. Però el meu interès és conèixer el pare de Bonfill de Falcs. Qui era el seu pare? I també, si podem saber-ho, qui va ser el seu avi i els seus avantpassats. Abans de continuar, però, hauria de fer 3 consideracions de tipus generals. La primera és que el que us presento és una proposta genealògica. Una proposta genealògica, que no deixa de ser una proposta. Precisament perquè, si em permeteu, doncs diguem que tenim molta documentació en aquests noms, en aquesta documentació hi apareixen molts noms, però tampoc són tants perquè ens puguem perdre en ells. Si agaféssim qualsevol estadística de l'actualitat d'un ajuntament, seria molt complicat perquè allà apareixen milers de noms. En canvi, en la documentació antiga d'aquesta època que tenim, que és molta, i on apareix molta gent, doncs el nombre d'entrades, el nombre de referències, doncs és més breu. I tot i així, hem de dir que és un mareig. És molt complicat establir una relació genealògica o familiar entre uns i altres dels noms que apareixen en la documentació d'aquesta època. No sempre, ni tan sols en els testaments, apareix una indicació que fulanito de tal era, per exemple, el fill del qual, o que tal era la muller de tal, o els seus fills, o que aquest era fill d'un altre. Certament que aquestes referències hi són, perquè sense això doncs, no haguéssim pogut fer els arbres genealògics que existeixen a l'actualitat i que es porten fent ja des de principis de la historiografia catalana, una preocupació sobretot de finals del segle XIX per conèixer les famílies comtals. Però
lògicament, tot i així, doncs hi ha moltes discussions entre els entesos, han existit i continuen existint, i jo vinc a afegir encara un problema més a totes aquestes discussions, aquests problemes no resolts, com és el tema dels levites. Cosa que aquest tema complica més la genealogia, però també explica moltes coses. Espero que això, al final de tot aquest discurs, al final, doncs, de tot aquest documental, això ens quedi una mica més clar. Per tant, jo tot el que puc fer és fer-vos una proposta. Una proposta que de vegades es basa no per la certesa de saber que l'un és fill d'un altre, sinó més aviat per aquests indicatius documentals i contextuals que ens situen uns personatges en una mateixa òrbita i que els veiem repetits en més d'un document i que molt sovint també fan servir uns mateixos noms, que se solen passar de pare a fill i de fill a l'altre fill, al net, i que més o menys tenen uns patrons comuns que denoten que són familiars. La dificultat és conèixer en quin grau, el grau de familiaritat que existeix o de vincle familiar que existeix entre ells. Per tant, jo, després de llegir tots aquests documents i més els documents carolingis encara molt més antics, el que em queda clar és que la majoria de noms que apareixen en la documentació que tenim i que coneixem, gairebé tots, estan emparentats entre ells. Gairebé tots. Que tots aquests noms, doncs, que apareixen, encara que són molts, per l'època i per la distància en el temps que ens separa d'ells, però que bàsicament aquests documents, doncs la gent que apareix en aquesta documentació, gairebé tots, en aquesta època, en l'època carolíngia, gairebé tots estan emparentats entre ells. I el que cal potser d'afinar una mica és en quin grau de parentiu. Una cosa que es complica, perquè també una cosa que veiem és que molt sovint aquests senyors que apareixen en aquesta documentació han estat casats més d'una vegada. I no només casats, sinó que també estaven amollarats amb altres dones que legalment no eren reconegudes com a mullers i malgrat tot tenien descendència. Aquests descendents, fills de matrimonis no legítims, només en els casos que eren reconeguts, en l'època medieval, en l'època carolíngia, es consideraven bastards. És el cas de la meva família, que ja, pel que jo he estudiat, doncs, i pel que conec d'ella, en el segle XII, l'any 1140, doncs, un fill extramatrimonial d'una família molt important de Tolosa del Llenguadoc va ser reconegut com a tal, com a fill. I això és el que li va fer guanyar el nom de bastard. El bastard d'Escalquens. Un gran personatge, bàsicament les famílies aquestes dedicaven aquests personatges a la guerra, però els dotaven també d'un gran patrimoni. I lògicament es va guanyar el seu lloc en la societat i es va guanyar també la fortuna que tenia. Els seus fills varen anomenar-se el fill, Guillem, per exemple, Guillem, fill del bastard d'Escalquens. Aquest fill del bastard d'Escalquens és aquest bastardis que d'aquí es deriva a bastardes. Per tant, un bastard no era un fill d'una relació extramatrimonial, perquè això en l'època n'hi havia molts de casos, i més entre el poble, no només entre l'estament noble. Però aquests no eren ni tan sols reconeguts de vegades ni com a fills ni com a bastards, simplement doncs, existien i allà estaven. No? Ara,
que fos nomenat bastard com a tal i que se'l dotés d'escut nobiliari, se'l dotés doncs, de tots aquests honors i d'un patrimoni important. Bé, això passava, volia dir alguna cosa, passava en aquelles famílies doncs, realment distingides en l'època. I en els levites doncs haurem d'acostar-nos una mica més a ells, però acostumaven a tenir fills de dones amb els que estaven casats però que no apareixen gairebé mai en la documentació. El nom d'aquestes dones no apareixen en la documentació, a no ser que fossin senyores d'alt rang. Llavors sí que se les cita i apareixen amb el seu nom, afegit de vegades d'una terminologia com a fèmina o domna, perquè eren senyores, eren distingides de la seva època, d'aquella època social. També és molt important per entendre la societat d'aquell temps que el cas de Bonfill de Falcs, tot això que hem explicat d'ell, difícilment ho hagués pogut fer si no hagués estat el fill d'una família també important i distingida. Perquè en aquella època la família i sobretot el llinatge era molt important. I normalment si hi havia descendència, doncs això eren uns guanys socials ja adquirits. Estem en una època feudal que més enllà doncs, dels patrimonis i de la manera feudatària de vassallatge, d'entendre's uns amb altres, més enllà d'això, el fet familiar també era un fet molt important. Així doncs que mirarem de seguir a través dels documents que recentment s'han publicat, que ha publicat el Joan Salvador Montoriol en el seu diplomatari de l'arxiu de Sant Benet del Bages, mirarem de seguir de trobar a veure qui era aquest Bonfill de Falcs, qui era el seu pare, els seus avis, i a veure on això ens porta i ens condueix. Tenint en compte que gairebé aquests personatges eren tots familiars i que, a part de la família Bonfill, a Sant Benet del Bages hi havia altres cognoms també molt importants, com la família Sala. I d'això també ens haurem de referir. Qui eren els Sala? Per cert, un estudi recent de fa 3-4 anys doncs en parla i el sap situar molt bé, que d'això també en parlarem. Però no tot s'acaba en aquesta complexitat per trobar vincles familiars i poder-los establir, sinó també ens hem de preguntar, per exemple, en el cas de Bonfill. Bonfill és un nom? És un mot? És un cognom? En una època on encara els cognoms no havien emergit del tot en la societat. Haurem de preguntar-nos, Bonfill, què és? O encara més, Bonfill, és un nom de religió? És a dir, que un mateix personatge podia tenir més d'un nom. I en alguns documents pot aparèixer amb un nom i en uns altres apareix com a Bonfill, simplement. El fet de tractar-se, per exemple, d'un levita i d'haver adoptat un nom religiós, una pràctica força habitual entre els religiosos, sobretot en aquelles èpoques de l'alta i de la baixa, sobretot baixa, edat medieval. El que sí ens queda clar és que Bonifilius o Bonefilius o Bonfill és un nom o un cognom certament d'un llinatge molt important i que no
tothom tenia dret a portar aquest nom i que aquells que portaven aquest nom tenien una relació, un significat per al fet de portar aquest nom. I veurem amb qui. Era un llinatge important, escampat arreu del territori català, dels comtats catalans, i per suposat doncs, també en els comtats catalans de la Catalunya Nord, de la Septimània, fins i tot d'Occitània, però centrats bàsicament aquí en el territori català. I que no només era un nom important, sinó com de tradició i d'arrel carolíngia, per tant eren francs, sinó que també era un nom excels, un nom que sobresortia entre tots aquells que eren o havien estat levites. I ara passarem, doncs, a buscar i a mirar una mica, a argumentar tot això a través de la documentació. En quins anys tenim documents que ens en parlen del Bonfill, i comentarem una mica des de les meves notes, que estan basades en documents existents, no només d'aquest diplomatari recentment publicat de Sant Benet del Bages, sinó de Catalunya carolíngia, de tants altres, i també cartularis d'altres monestirs que s'han publicat independentment i a part d'aquestes dues grans obres, i també d'altra documentació que personalment conec, i que és molta la documentació que s'ha estudiat, que hi ha darrere d'això, i de tota ella doncs en faré algun comentari, un resseguiment documental, i anirem veient una mica i explicant per trobar i per saber qui era doncs aquest Bonfill de Fals. I certament a mi em sembla que és molt interessant, i no només per argumentar el que diem, sinó també per veure la importància que tenia no solament aquest individu, sinó tota la seva família.